Fem via era el lema de la cadena humana del dia 11 de setembre del 2013. Aquesta cadena començava al Canal i acabava al Pertús, tot passant per la N2 i la N340 al llarg de 400 quilòmetres. Com no podia ser menys, la gent d'Arenys de Munt també s'hi va plegar. Unes 1.400 persones del poble van baixar a la població veïna, Arenys de Mar, en el tram 479, que és la zona que hi ha entre la benzinera BP i l'àrea comercial de la Movisa. Unes 300 persones van baixar caminant des d'Arenys de Munt i altres van baixar amb autocar. Entre la cadena destacava la presència dels geganters d'Arenys de Munt, amb en Martí la Remei, Antonet, la Patacada, en Cop i la Vella Mies. En algun tros la cadena s'ha trencat per l'hem de cadena que té 5 davant. Ha fet ara estic l'arribada aquí. Històrica del país és dimecres 11 de setembre. Que avui aquí amb aquesta cadena. Tothom comparteix un sentiment, que és aquest sentiment cap a la independència del nostre estat. I això és transmès i és un ambient molt festiu, molt familiar. Per l'ocasió, els Figueres que estan ja a punt. La veritat és que les imatges que veiem a través de les televisions impacten, Bona tarda, companys. Doncs, efectivament, estem aquí amb el Camamella de Mar buscant un altre punt de connexió. A les 17:14 tothom estava agafat a les mans, tal com indicaven els coordinadors del tram, fins que passava la persona que feia la gigafoto. Capaços d'assolir A les 6 es cantava tots junts els segadors per concloure l'acte, tot i que Arenys de Munt encara tenia més festa, ja que hi havia un concert de la banda Viruki. Marta Encuentra, la portaveu de l'Assemblea Nacional Catalana d'Arenys de Munt, ha explicat que la reivindicació es va celebrar d'una manera festiva. Ens ho hem passat molt bé a l'hora de dinar, amb les sardanes, després a la zona infantil, explicant contes i maquillant cares, però sobretot, a la Via Catalana ha estat un èxit. I un èxit perquè no hi ha hagut cap tros que no s'hagués enllaçat, ho hem enllaçat tot i a sobre hem fet doble i triple cadena. Gràcies, Belén Tierno. Catalunya va poder mostrar una vegada més que la unió fa força i va reclamar la independència a través de la consulta que s'ha de fer l'any que ve.